L'escola Fas Sarrià és una escola que fa molts anys que està aquí al barri i que treballem amb nens d'educació especial. Aquest curs l'escola va decidir fer un tipus d'activitats per la Setmana Europea de la Prevenció de Residus on s'impliquessin més les famílies i els alumnes. I llavors vam fer una sèrie de tallers on ells veiessin una mica de màgia i poguessin reconduir i refer tota una sèrie d'objectes que en teoria ja no em serveixen, van per les escombraries, i els hem convertit en coses un altre cop útils, no? Ahir vam fer una bossa amb una samarreta d'aquesta que t'ha quedat petita o una samarreta que ja no m'agrada o que està tacada i després fins i tot els nens alguns els van tonejar. Doncs que ahir vam fer el mercadillo, que era... havíem de portar coses a casa, llibres o joguines, i llavors aquí ens les canviàvem. Hem estat avui arreglant joguines perquè els nens podem fer un ús d'unes joguines que ja pensaven que no es podria jugar més i li donem una segona vida. I avui farem, per exemple, un taller amb coses que es poden reciclar, els gots de l'hora del migdia, les gomes de les carpetes velles, els trossos de paper d'alumini que han quedat de les estones del pati, un taller amb coses reciclades i les convertirem en joguines.